Bon dia, gent de la plaça. Bon dia, gent de la plaça. Bon dia, passavolants. Bon dia, senyors de les terrasses dels bars i els que van passejant tranquil·lament aquest divendres. Aquí estem tossudament alçats, com cada dia, reclamant la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats, l'amnistia total, l'autodeterminació i la independència de Catalunya. I com cada divendres fem una mica de repàs de les coses que han passat aquesta setmana o que ens preocupen per comentar-ho entre nosaltres. I avui em sembla que començarem, com sabeu, diumenge passat vam anar... Diumenge, oi va ser? Sí. Vam anar a la presó de Lledoners, aquella presó des de la qual havíem cantat tant des de fora, veient el pla aquell enfonsat perquè no es vegin els edificis. Curiós, està construïda amb una vall perquè no es vegi fins que hi arribes, vull dir, no existeix fins que ja hi ets. Això és una mostra de com es fan les coses. I bé, com sabem, doncs vam entrar dintre, vam fer una cantada pels presos comuns o socials, o com li vulgueu dir, que estaven allí, i ara, doncs, la gent que hi va anar ens explicarà una mica les seves sensacions. Montserrat. Bueno, jo aquesta vegada només us puc dir que a comparació de l'altra vegada, clar, aquesta sensació l'han tingut la gent que hi ha anat per primera vegada. Primera vegada va ser més dur, era tota una experiència nova, tot el que anava veient, les portes com es tancaven a darrere, els controls, tot això. Aquesta vegada, com que ja anava predisposada d'una altra manera, ja sabia de què anava, més aviat vaig aplanar el lloc, tot el que era ho vaig aplanar-ho a l'altra colla, doncs el que us puc dir és que per mi aquesta vegada va ser una festassa. Vull dir, la gent va ser sumament participativa, el professor de música és molt maco, amb això sí que tenim molta sort, els monitors que treballen allà dintre són uns cracs. L'altra vegada vam conèixer la Griselda i és una noia fantàstica, i aquest monitor de música és un tio collonut. Fa 13 anys que està treballant allà dintre i li encanta, li apassiona el que fa. També vam conèixer el professor de teatre, que va resultar que era un alumne de la Marició, vull dir, quan només entrava van cridar la Marició i va quedar flipant. I bueno, un tio collonut, com molt bé van explicar els presos polítics quan eren a dins, aquesta part els hi encantava, i el fet de poder participar del teatre els hi va ser una cosa fantàstica, perquè realment aquesta gent que treballa allà dintre són gent molt maca. No sé com són els funcionaris, jo parlo dels monitors. Va ser una experiència collonuda una altra vegada, la gent va participar moltíssim des del minut zero, conforme anaven entrant i sentien la música ens saludaven i ens aplaudien. Van entrar, no tots, però la majoria van entrar amb un somriure ja a la cara esperant a veure què els hi faríem, perquè ens van veure tots bastant divertits i bastant desinhibits, i van ser molt participatius. Algun que costava una mica més, perquè esclar era diumenge, havien tingut el vis-a-vis, havien vist a les famílies i això, o no, o potser per això, perquè no havien vist a cap família, doncs en teníem una davant que estava molt trist, però al final el vam fer somriure, ens aplaudia quan cantàvem, vull dir que al final també vam aconseguir que aquest noi s'ho passés bé. I al final tots van passar per poder-nos donar les mans i agrair-nos, i no ens podien abraçar perquè no ens podem tocar tant, però bueno, tots ens miraven de tocar les mans com a agraïment per el que havien fet. Vull dir que són unes experiències fantàstiques, jo us ho recomano, val molt la pena veure aquestes coses. Jo penso que hi ha coses que no ens les podem perdre a la vida, i una d'elles és aquesta. Vinga, dono pas a la Teresa o a la Montserrat? Montserrat. És que no es pot dir res més del que ha explicat, la Montserrat ho ha explicat molt bé. Jo, la meva sorpresa va ser que jo, que no acostumo a plorar gaire, a mig cantar vaig haver de parar 2 vegades perquè no es podia aguantar. Quan veus un dels presos allà que es treu les ulleres i s'aixuga les llàgrimes, i un altre, i etcètera. Vull dir que sí, molt emocionant. Para mí fue una experiencia que no la olvidaré. También 2 veces veía que me voy a tener que retirar porque es que me se salían las lágrimas de verlos. Pero disfruté, bueno, lo pasé pipas de estar con ellos. Y las manos, me besaron las manos y bueno, fue para mí fantástico. A veure, la Nati. No, la Teresa.
Bé, és una experiència, tal com ha explicat la Montse, que és molt real i molt sentida. Jo només us he de dir que com fèiem el Passi-ho bé de la trinca, jo vaig desinhibir-me perquè a mi no m'arrenca ningú a cantar ni a fer teatre. Però allà em vaig desinhibir i vaig dir, doncs vinga, ho hem de fer-ho. I quan vaig passar pel davant d'un noi d'aquests que la Montse explicava que estava tan sèrio, em vaig trobar amb la seva cara al davant mirant. Per cert, es deia Montserrat de cognom i està a punt de sortir amb el tercer grau. Aleshores ens vam mantenir un canvi d'impressions perquè vam poder parlar, no sé per què hi era, però em va fer l'efecte que era una persona que estava molt centrada i amb moltes ganes de sortir per continuar la vida. Llavors li vaig donar les referències i li vaig dir que si volia, el dia que sortís, doncs que si vingués aquí a la plaça i que expliqués la seva experiència dintre dels murs. Penso que pot ser interessant per ell i per nosaltres. Una altra cosa és que quan entres a la presó, que hi ha una espècie de pati interior on hi ha la distribució que va amb mòdul a l'altre, etc., amb una dels murs hi ha una inscripció que jo crec que va amb la línia, com a mínim, del que nosaltres pensem que s'ha de fer i que no sé si, com diuen a Nati, millor, no sé si allí ho fan tant. Però el que deia, no me'n recordo de memòria tot, però era un article de la llei d'establiments penitenciaris on deia que els que entren aquí no entren per castigar-los, sinó per intentar que es reafirmin després a la societat i continuïn tenint una vida digna. Bé, doncs entre tots ho hem de fer. Jo crec que una qüestió com la que vam fer nosaltres doncs pot donar la sensació de que no estan tan perduts molts d'ells, no? En fi, va ser una bona experiència. Paco, què? Vale? Com sempre, ja ho sabeu, m'agrada recordar els companys i a la companya que no hi són, el Pepe, el Lluís, la Teresa, l'Emilio, el Carlos i darrerament l'Andreu. I els companys que ara no es troben bé, estan a casa, o companyes, i el company que tenim a la Xina, que de tant en tant segur que sap i en sap de nosaltres, el Joaquim. Bé, voldria fer una reflexió sobre tres fets que han coincidit aquesta setmana. L'assassinat el dia 28 de març de Guillem Agulló i Salvador a Montanejos, al País Valencià, per un escamot de nazis valencians. I la condena a la Laura Borràs i la vinguda de la Clara Ponsatí. Bé, en principi penses, bueno, com es pot relacionar això? Bé, mireu, el Guillem Agulló no va ser malauradament ni la primera ni l'última víctima de l'extrema dreta en aquest país. I parlem després de la mort del sanguinari criminal dictador. Després, parlem del 76, parlem del 77. El Miquel Grau, un xicot de 22 anys a Alacant que estava penjant cartells el dia 6 d'octubre per la primera diada del País Valencià, el van matar llançant-li pedres i totxos des de dalt un feixista de Fuerza Nueva, fill d'un propietari de gasolineres i d'empreses a Alacant, que després d'una farsa de judici va ser amnistiat l'any següent. I campa pel carrer i ara és un empresari que va tranquil·lament i viu per allà, segant la vida d'un jove que l'únic que estava fent era enganxar cartells demanant amnistia, llibertat i estatut d'autonomia pel País Valencià. A l'any 77. Podríem recordar a la Yolanda González, a l'any 80, assassinada per el batalló basco espanyol, al País Basc.
el Guillem Agulló. Tot allò va propiciar el que ja sabem, el cop d'estat, en el que es va d'alguna manera reafirmar una monarquia que no havia estat escollida i que no havia estat votada ni decidida pel poble de que fos, amb una Constitució que es va tirar enrere tota una sèrie de petits avanços que s'havien aconseguit abans, i anem seguint i seguint. Arribem a les burles del senyor Alfonso Guerra sobre l'Estatut que han cepillado, la policia patriòtica, tota la brutícia que han estat buscant de com tirar a sobre de tanta i tanta gent aquí a Catalunya, els actes del 2017, i podrien seguir i seguir. Tot això ho refereixo perquè aquesta setmana, amb aquests dos fets concrets de l'arribada de la Clara Ponsatí i de la condemna de la Laura Borràs, jo veig un fil conductor molt clar. El primer és que no hi ha clavegueres de l'Estat, és que l'Estat està en una claveguera. Perquè ve del franquisme i el franquisme mai va fer net. És més, es van treure de la màniga una llei d'amnistia no per amnistiar els que estaven en la presó condenats injustament pel franquisme, sinó per a perdonar els criminals de la dictadura i que no se'ls pogués condenar, ni jutjar ni condenar. Perquè venim d'un sistema judicial que ve del franquisme i que mai va fer net, i per tant ha seguit en les seues cúpules i sabem què és el que hi ha. Venim d'una policia i una guàrdia civil que exactament el mateix podrien dir que dels tribunals i del sistema judicial. I venim d'una classe política que es va acomodar molt bé amb un partit mal anomenat socialista obrero, que direm espanyol i prou, que és un puntal bàsic i fonamental del sistema que tenim actualment. Aquest partit en el qual els seus dirigents es vanten de que estem en una democràcia plena de punts suspensius, però que no té cap inconvenient en utilitzar un sistema d'espionatge com el Pegasus, que no té cap inconvenient en votar juntament amb l'extrema dreta en el Parlament Europeu, que no té cap inconvenient en fer-ho també en el Parlament espanyol, i que és capaç de fer tot el possible perquè la investigació sobre aquest afer, per exemple, del Pegasus no tiri endavant. Que tenim un ministre de l'Interior que ja el voldrien els del PP en segons quines coses, negant la major, per exemple, en la mort de més de 30 immigrants a la tanca de Melilla. I això en el govern aquest progressista. I tot això ho dic perquè en aquesta setmana, tal com deia abans, ens hi trobem que arriba la Clara Ponsatí, arriba a Barcelona, és una eurodiputada, té immunitat, i la detenen els Mossos, perquè és policia judicial. Diuen, home, si hagués anat a Madrid, no, és que si vas a Madrid tu estàs reconeixent que has comès un delicte, i si tu penses que aquell tribunal no és competent per jutjar-te i que no has comès cap delicte, jo trobo coherent que no vagi a Madrid, que no és el que va fer la Meritxell Serret, que va anar a Madrid, lamentablement. Però bueno, cadascú ja sap el que ha de fer i mira per ell. Així que molt bé per la Clara Ponsatí, penso que ha estat molt valenta, penso que ha fet el que havia de fer, independentment de que siguem o no de Junts o votem o no Junts, és igual, però penso que ha fet el que calia i ha posat en evidència i despullat les vergonyes d'aquest estat, com deien abans, que democràcia plena, bueno, plena la boca de dir-ho, no d'altres coses. I lo de la Laura Borràs, doncs, a mi em fa vergonya llegir el comentari del senyor Aragonès. I mireu, jo ja sabeu que no sóc ni d'uns ni d'altres. Si em coneixeu, ja sabeu quin peu calço, i per tant ni voto uns ni altres i simpatizo gaire amb uns i altres. Però reconec i penso, estic convençut, ara en parlaven en el Marc, jo estic convençut que si no hagués estat la Laura Borràs no s'hagués muntat aquest circ mediàtic, no s'hagués muntat tota aquesta història i no se l'hagués condenat amb aquesta condemna tan bèstia. Estic convençut, perquè com parlaven ahir amb el Josep, a tots els ajuntaments s'ha fet i es fan els fraccionaments de pagaments, diputacions, conselleries, ministeris, estic segur i convençut que això és així. Però és qui és i és el que representa, i em sembla que han anat per ella per el que representa. Pot haver-ho fet bé o malament en algunes coses, podia haver-ho no dimitit, però el que és cert és que aquesta condemna el que vol és ser una condemna contra el moviment independentista, contra el Parlament de Catalunya i contra la identitat del nostre poble, així de clar. Per tant,
no sé com acabarà tot aquest afer, però sí que és lamentable aquesta baralla contínua per odis, per rancúnies i per jo no sé quantes coses entre els polítics que tenim, que crec que no ens els mereixem. Quan algú diu, és que tenim els polítics que ens mereixem. No, perdona, no tenim els polítics que ens mereixem. Que tanta i tanta gent que ha lluitat i que està encara pendent de judici i condenada es mereix. Esperem, desitgem, potser a mig termini que això canvie per el bé del nostre país i per el bé de nosaltres, dels nostres fills i dels que han de venir. I que algun dia puguem dir, no haguem de dir independència, sinó que diguem simplement visca la República Catalana. A la roda de la plaça de Doctor Robert, plegats, doncs tots plegats vam presentar una moció a l'Ajuntament pel tema d'Aturem les Guerres dins de la campanya aquesta, per això ens trobem els divendres al migdia a 1:15 aquí a la plaça del Doctor Robert i els dijous al vespre a la Roda de la Pau. Aquest dimarts que ve, dia 4 d'abril, allà al ple municipal, i a la primera moció que es presenta després de tots els punts de l'ordre del dia serà aquesta moció d'Aturem les Guerres, que la va presentar primer el Paco i després Justícia i Pau, i que la presentarem en el ple municipal perquè els grups municipals que ja la tenen es puguin manifestar i dir de tots aquests compromisos si els assumeixen tots, si n'assumeixen alguns o cadascú com es manifesta davant d'aquesta demanda de que s'aturin totes les guerres, s'aturi la violència i es treballi amb la ciutadania per anar avançant cap a la pau. Qui pugui venir, doncs ja ho sap, el ple m'han confirmat que comença a les 5, però que la moció probablement no es farà fins a partir de les 7 o quarts de 8 o les 8, perquè hi ha bastants punts de l'ordre del dia. Llavors qui pugui pot participar. Crec que guardarem els cartells de Sí a la Pau i qui vulgui també en el ple, en el moment que es parli d'aquest tema, si vol pot tenir un cartell. I els que no hi capiguem a la plaça, no? Vosaltres que dieu hi ha el ple, a l'associació de Can Feu també fem una trobada en aquí, no fem una manifestació perquè hauríem de demanar doncs, un permís i la fem en aquí i llavors un parell de 3 persones entrarem a dintre amb la pancarta de salvar la Torre d'en Feu. Perquè serem tots, com més gent siguem per una cosa i per una altra, doncs millor. D'acord? Gràcies. Molt bé. Algú més vol dir alguna cosa? Maro, tot teu. No podré venir, però es fan el ple també el soroll nocturn. Se sent? Que en el ple també vindrem un grup del soroll nocturn, perquè aquí en el centre hi ha molts problemes a les nits. Vale? D'acord? Home, estaria bé fer una coseta conjunta, un escrit o un cartellet, no?, de les coses o les 3 coses que heu dit i ho enviem urbi et orbe, a veure si dona resultat. Hi ha molta gent, almenys fem-ho. A veure, Marc, què passa avui? Amnistia, llibertat! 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 Visca la terra! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Visca la República Catalana!